UB Discapacitat és un servei de la Universitat de València que promou l'equiparació d'oportunitats del col·lectiu universitari amb discapacitat i necessitats específiques de suport educatiu. Vetllem perquè la universitat siga un entorn accessible. Treballem per a eliminar els tres tipus de barreres que existeixen: arquitectòniques, de comunicació i electròniques. Potenciem que la comunitat universitària i les institucions externes prenguin un paper actiu cap a la inclusió de les persones amb discapacitat. Tenim com a objectiu la millora contínua i l'excel·lència, motiu pel qual portem un sistema de gestió de qualitat i disposem d'una carta de serveis. Eres estudiant amb discapacitat o tens unes necessitats específiques de suport educatiu? Des d'UB Discapacitat t'informem i assessorem respecte a recursos, beques, normativa, necessitats educatives específiques i adaptacions. Avaluem les teues necessitats educatives i et donem assessorament acadèmic i vocacional durant la teua trajectòria universitària. Oferim recomanacions per a la docència i informem sobre adaptacions als exàmens. Te facilitem suport tècnic i personal segons les teues necessitats, d'acord amb la disponibilitat de recursos. Eres PDI o passa amb discapacitat? Contacta amb nosaltres. T'assessorarem sobre les mesures d'acció positiva i d'igualtat d'oportunitats promogudes des de la Universitat de València i dirigides tant al personal d'administració i serveis com al personal docent i investigador amb discapacitat. Avaluem les teues necessitats de suport i gestionem les adaptacions que necessites per al correcte acompliment de les tasques. A més, assessorem al PDI respecte a les ajudes incloses al Reglament de Mesures per la Integració del Personal Docent i Investigador. Vols ser voluntari o voluntària? Contacta amb nosaltres i et formarem per donar suport a l'estudiantat amb discapacitat. El nostre compromís és promoure la participació del voluntariat universitari per a que la nostra universitat siga més inclusiva. Eres professor o professora i tens estudiants amb discapacitat a l'aula? Et donem informació i assessorament respecte a la discapacitat i adaptacions curriculars. Et facilitem formació sobre eines i suports tècnics a fi que puguis impartir docència d'una manera inclusiva a l'estudiantat amb discapacitat. Com pots contactar amb nosaltres? Telèfon 96 398 3426. Correu electrònic uvdiscapacitat@uv.es. Web 3w.uv.es/uvdiscapacitat. UB Discapacitat, la inclusió de la discapacitat a la Universitat de València.